Et veus el fum o no? Hòstia, és com que fa fred, és de conya per escalfar-te les mans. Ració generosa, Aquests decorats així classicots, aquí dins del julivert, i aquí han fotut el vermell dolç. Vulguis que no, és que han mimat una mica l'emplatat, no? Dintre de... Hòstia, de la senzillesa de posar una mica de julivert i pebre vermell dolç, es veu que hi ha mimo, que està cuidat i això reconforta una mica l'ànima. És una barreja de callo i capipota, que és el més tradicional quan fas aquest tipus de guisat. Sí que és veritat que a mi, això és una opinió personal, m'agraden un punt picant. Però aquests són uns callos per tots els públics de conya. Estan tendres, estan ben guisats, però mantenen la mossegada. A mi quan el callo és massa tendre, que s'ha guisat molt, doncs no em mola tant. En canvi, quan mantenen un punt de firmesa, ara han un punt que és una mica picantó. Excel·lent, un picant molt lleuger, sobresutil, molt bo. Estava veient que tenien com carn picada i és el xoriço que està desfet dintre del sofregit. És una cosa que mola, perquè en comptes de trobar-te el tros de xoriço, te'l vas trobant a trossets a cada forquillada i és una manera guai d'integrar-lo. Escolta, m'han agradat molt.